Aquest llibre es titula Els papers de Tierno Galván i està escrit per Àlex Masllorenç. Jo recomano aquest llibre d'una banda perquè recupera la figura històrica de l'exalcalde de Madrid, Tierno Galván, i en acabat perquè el llibre analitza la relació complexa que van tenir els primers ajuntaments democràtics entre 1979 i 1986. Hi havia, evidentment, una competència entre les dues ciutats, però també hi havia una complicitat entre les dues ciutats. Era el moment en què van haver d'ajudar-se també mútuament justament per sortir d'aquesta situació catastròfica, situació econòmica, a què havien estat abocades després de molts anys de franquisme. El llibre d'Àlex Masllorenç precisament reflecteix aquesta relació complexa, justament agafant Tierno i convertint-lo en el fil conductor de tot aquest procés i d'aquest moment convuls, diguem-ne, d'aquell període concret. D'altra banda, Masllorenç també parla d'una certa contradicció entre el radicalisme intel·lectual de Tierno i la seva actuació política, més possibilista i pragmàtica. Com a bibliotecari i documentalista, penso que aquest llibre demostra una altra vegada la transcendència de les fonts primàries, sobretot arxivístiques, per reconstruir la història d'un període determinat. Estem segurs que el fons Tierno Galván que conservem a la Biblioteca Arús serà una font perpètua d'informació.